Altafulla s'ha omplert de bona música aquest cap de setmana gràcies a l'Altacústic. Des del cor del nucli antic, el públic local ha gaudit de les novetats del panorama independent i emergent del país. Entre divendres i dissabte, uns 8.000 assistents, segons l'organització, van omplir els dos escenaris del festival, la plaça de l'Església i la plaça del Pou. Aquests dos espais van ser el lloc de trobada d'artistes ja consolidats i nous talents davant d'un públic obert a descobriments. Un dels màxims exponents de proximitat i d'efervescència és el tarragoní Eloi Duran. El guanyador del Sona Nou feia el salt d'estar entre el públic de l'Altacústic a pujar a l'escenari com a artista i amb el rol d'encarregat d'obrir la programació. Aquest any poder ser-hi no només des de baix, sinó també a dalt de l'escenari i poder cantar les meves cançons ha sigut una oportunitat molt maca i com una experiència molt bonica. Una oportunitat que va aprofitar per preestrenar el seu primer disc. Treure el primer disc sempre és una cosa molt emocionant i per mi el meu primer disc té aquest nom, que és El Bon Nen, que per mi és una mica com aquest viatge de passar de ser un infant a fer-se gran i una mica el disc, les cançons que hi ha dins, parlen una mica d'això, d'aquest creixement i d'aquesta maduració. A més d'Eloi Duran, l'onzena edició de l'Altacústic ha apropat la música de 6 artistes i formacions més. Xari Maresté i la Ludwig Band, com a més consagrats, han compartit cartell amb noms rellevants de l'escena emergent, com Paula Valls, Guineu o Enrio.